Vinga, anem a començar. Bona tarda a tothom. Gràcies per haver vingut i ara... Vaja. Sí, t'ha dit abans que es canviessin, però han dit no. Ai, que discreto. No s'ha notat. Nada. Vinga, com sempre dic, gràcies per haver vingut i aquí sempre, com ja ho he repetit moltes vegades, sempre dic el mateix, sempre dic quin remei, no? Teníeu? No es quedava un altre que venir. Avui el que veureu serà una obra de William Shakespeare interpretada per les vostres filles i els vostres fills. I algú potser s'estarà fent la pregunta, per què William Shakespeare? No hi hauria una obra més senzilla? Perquè aquesta ja veureu que és una miqueta complexa. Doncs bé, la resposta és perquè sí, perquè volem... No, m'explico. Algú estarà pensant, igual és per molestar, també una miqueta, però no. La idea és que les vostres filles i els vostres fills aprenguin, i de fet nosaltres també els mestres ho fem, les tutores i jo, aprenguem a fer coses difícils i aprenguem a superar-nos, el que se'n diu empoderar-se. Aprenguem a superar dificultats i el que veiem com una cosa molt difícil, al final quan hem acabat diguem, ostres, ho podíem fer. I com diu la frase famosa, ho podíem fer perquè no sabíem que era impossible. De fet, aquesta obra, i en general tots els clàssics, tenen un nivell molt elevat. I algú pot pensar, són massa petits. No, ho poden fer. I ara ho veureu, i ja ho hem vist amb les altres classes, que sí que ho poden fer. És difícil, sí, però aquest és un dels objectius educatius que tenim amb ells. Treballar la superació de dificultats. I a més també introduïm el treball en equip, la memorització i, per descomptat, el coneixement dels clàssics. És una cosa molt interessant, per què? Doncs mira, perquè els clàssics interessen a tothom, però molt poca gent se'ls llegeix. I la idea és que també és una mena d'introduir-los en el món aquest. De què parlen els clàssics? Doncs mireu, del mateix que les telenovel·les, però ben fet. Parlen de l'amor, del desamor, de la mort, de la gelosia, de les coses que ens passen cada dia a totes i tots nosaltres, però d'una manera molt ben estructurada, amb un llenguatge molt interessant. I per ells és una oportunitat de descobrir això. Evidentment, nosaltres hem adaptat aquesta obra, ja sabeu que sempre la tornem a escriure sencera per adaptar-la a la seva edat i a les seves circumstàncies. Amb tot això ens queda una obra complexa, que ja veureu que les entrades i sortides, la memoritzar-se el paper, però ho han fet molt bé. Al teatre sempre fem. Primer, intentem entendre l'obra, de què va aquesta obra. Després memoritzem el personatge i després l'hem d'interpretar. Tot és un procés. Interpretar potser és el més difícil. Però bueno, crec que el resultat és bastant bo. Ara ho veureu, ja no dic res més. Només el que dic sempre quan acabo de parlar és que sortirà molt bé, perquè ho fan molt bé. Si hi ha alguna errada, jo sóc el responsable. I si surt molt bé, l'èxit és tot d'ells. Gràcies. Molt bé. Doncs per la meva part també doneu-vos la benvinguda. Gràcies per estar aquí. Només dir-vos que tot i que l'obra s'està gravant, evidentment podeu gravar l'obra, podeu fer fotos, sempre tenir en compte el que tenim al costat o al darrere per tal de no molestar. Dit això, jo us convido a que gaudiu del directe perquè val la pena. Sí que us demanaríem, sisplau, els mòbils estiguin en silenci per tal de no destorbar la concentració d'actors i actrius que, malgrat no els sentiu, estan aquí dins fets un manoll de nervis. Els hi sortirà molt bé, segur, perquè ho han fet amb molta il·lusió i amb moltes ganes, per tant, això tindrà un resultat molt bo. Així que ara sí que ja no m'enrotllo més, deixo que surtin ells i us demano un fort aplaudiment perquè ets una ginoia. Endavant. Thank you.
Valencia. Ves il·lustrat excita l'alegria dels nostres joves perquè es preparin per unes grans festes. Senyor, vos esteu segur? Aquest jovent d'avui dia... Fes el que t'he dit i no siguis pesat. Aquest tio és peculiar, no, Cari? Hipòlita, no siguis. Ui, perdó, és que és raret. Feliç sigui que seu el nostre il·lustrador. Hola, xaval, què tal, col·leguita? Perdoneu, és que la meva promesa és molt jove. Em sento molt vexat. He vingut a queixar-me d'aquesta criatura. La meva filla Hèrmia no vol fer-me cas. En què no l'heieu? Doncs li he dit que s'ha de casar amb aquest noi, Demetri, i m'ha dit que ni de broma. És veritat, això, Hèrmia? Vos què hi dieu? Jo, si haig de dir alguna cosa, diria que li fessis cas al teu pare, que és el que t'ha donat la vida. Jo estimo a Lisandra. Quina falta de respecte. Falta de respecte és que t'oblidin a casar-te amb qui no estima. El vostre pare vol el millor per a vos, Hèrmia. I a més, potser hem de recordar les lleis d'Atenes. Si aquest no vol fer-ne cas als pares, aquests poden dictaminar. La mort, Hèrmia, o el confinament en un convent de monges de per vida. Pensa-hi. No hi ha res a pensar. Ets igual que la teva mare. Va, doncs, Hèrmia. Cedeixa els desitjos del teu pare. Jo seré un bon marit. Oblida't de Lisandra. Tu, Demetri, ja tens l'amor del seu pare. Per què no et cases amb ell? Però com t'atreveixes? I jo, què puc dir una cosa? No! Senyor, jo soc d'una família tan bona com la seva. I a més, he sentit a dir que Demetri s'ha lligat a la jove, Helena per pur divertiment. I ara passaré. Sí, va, tu. Us haig de confessar que alguna cosa ja hi havia sentit. En fi, ja veurem. Vos, jove Hèrmia, no insistiu en desobeir el vostre pare. I ara, Demetri, i no l'heieu, veniu amb mi. Què us passa, que esteu tan pàl·lida? Que quin passa? Tu què creus? Però que no veus el marró que tinc? No patiu, amor. L'amor veritable mai té el camí fàcil. Ho tinc cru. O bé em caso amb paparra de Demetri, o bé em maten. O bé em faig monja, Déu meu. Hi ha una altra opció. Què? Mira, tinc una tia viuda que em considera el seu hereu. Podem anar a viure allà i casar-nos amb la seva benedicció, amb la tranquil·litat que no es podrà aplicar la llei d'Atenes. Podem fer-hi aquesta llei pel món. Què em dius? Què dic? Que sí. Com estàs, guapíssima? Guapíssima, dius? Es veurà que guapíssima tu sí que ets, però jo no. Tant de bo si m'encés alguna cosa de tu. Xan que et toqui. Però què dius? Si jo pogués tenir el mort de Demetri... I arruga el front i encara m'estima. Ai, sí, el teu front volgués ensenyar el meu somri de les teves habilitats. Quan més l'odio, més em va al darrere. Doncs que si l'estimo, més m'odiai. Estic tranquil·la, Helena, perquè ja no em veurà més. I Sandra i jo cuidarem a... Però de què serveix si Demetri no ho veu? Ups! Se m'acaba de dir una idea. Aniré a informar a Demetri la fugida. Així ella anirà al bosc i on farà la trobadissa. Així ella hi m'estarà a l'aigua, no? Però si puc, tens dos papers, ningú notarà. Doncs bé, ja ho parlarem.
Tu, Esquifit, faràs de mare de Tisba. I tu, Morro, faràs de pare de Tisba. I jo? Jo de què faré? Tu faràs de Lleó. De Lleó? Això no serà molt difícil. No tens escrit pel meu paper. Només has de rugir i prou. Jo puc fer de Lleó. Rugiré també que fins i tot els gossos ploraran. Deixa'm fer de Lleó. No, no pot ser. Ho faries massa bé. I la nostra vida correria per ell si el duc s'enfadés. Xa-xa, tu guapo, si mor! Aplicas a l'alba la seva rosada, que és un licor de nimfes que fa canviar les voluntats. Ah!
persona i quan desperti la primera persona que veus tornarà bojament enamorat. Exacte, i ara ves qui porta'm aquesta flor. I vas i no trigaré gaire. Besaré el líquid de la flor sobre els ulls de Titània i llavors espero que el primer que vegi sigui o una cabra o un gos i s'enamori bojament. I llavors li diré que si vol despreciar aquest encantament m'haurà d'entregar el patxa. Deixa't de bobades, ets tu, que no veus que no m'agrades, et dic coses lletges, no et faig cas, què més vols? Oh, com ara quan te'n fas, com em fas anar, és de remerar a tu, a que cara tota negra. Però serà possible si només de veure't ja em poso malalt. Quasi com jo, quan no et veig, també em poso malalta. Que no tens honor, sola, de nit, pel bosc i amb un home? Honor i mama mort, i no estic sola, i tu no ets un home, ets el meu Déu. I dale, mira que sortiré corrents i et deixaré sola al bosc. Quan més m'estimes, més t'estimo. És la meva lluita. Mira que ets passada. Demeti, carinyo, anet! Ja tens la flor? Dubtaves? Ni per un moment. No ets gaire llest, però sí molt ràpid. Bé, ara dona'm unes quantes a mi i jo li posaré a Titània. I tu vés a buscar un noi que rondava per aquest bosc. I era seguida per una dama. El noi és tonto i cruel. Ves i assegura't que quan es desperti és aquella estimada la primera que veu. Així faré. Però m'he de gustances i cançons de fades. Vinga! Tres valentes de tres llengües, no feu mal a les fades. Rosinyols que canteu suau, feu que em ringui la dolça sol. Aranyes coixigueres que tenyiu la nit de blanc. Escarabats foscos que sou com la nit, protegiu-nos. Núvols de cel, tanqueu la lluna de blanc i gris i doneu-vos la foscor per una dolça nit. Crec que ja s'ha dormit. Marxem i que la nostra lluna descansi. Que allò que veïs primer, venguis per avant. Amor, que estàs cansada, no m'hi ha parlat.
nosaltres. I si fem nit aquí? D'acord, amor, tu busquen jo per allà, que jo dormiré per aquí. No vols dir millor que dormessin junts? No teníem part d'Alessandra, siguem responsables. No siguis mal pensar, Hermia, ho digui ingenuament. Sí, clar, jo m'imagino, com tots. Anem a dormir abans, que amb les teves paraules no enredi. Bona nit, estimada, si somiaràs amb mi? Ja veurem. On s'haurà ficat aquest ximple? L'he buscat per tot el bosc, però no apareix. Ah, mira'l, però aquí està. No, no és aquest senyor! Però tu qui és? I on has sortit? No em coneixes? Clar que no. Soc la sirena espanyol. I això què és? Ella et explica. El que t'estic dient és que aquest no és el noi. I tu què sabràs? És clar que és aquest. No entenc aquesta gent que ho fa tot de l'inglès. Atura't, estimat, em mataràs? Però encara hi ets aquí. No em deixis sola. Que no, vols veure? Mira. Oh, Déu meu, m'he quedat sola. Què dius això de l'amor? Ningú em va dir que seria tan difícil. Oh, però aquí sí és Lisandra, Lisandra més experta, trobat-me, eh? Amor, veu, ets aquí. Lisandra, no sóc Hermia, sóc Helena. I qui vol a Hermia? Lisandra, però què dius? Doncs sí que t'estimo a tu ja ningú més, dolça Helena. Lisandra, però què dius? T'has donat boig i què passa amb Hermia? Doncs passa que és molt sosa i qui vol estimar-me quan et coneix a tu? Però quina mena de broma és aquesta? Per què el xepa té una bola així? Què he fet jo? Però on vas, dolça, amor? Uf, menys mal que no ets a Hermia. Aquí, Hermia, només seria teu.
Fondo, què t'ha passat? En què t'has convertit? Fugim! Però què feu? On aneu? És una broma? Però quina broma? Que no t'has vist la cara? Sou uns bromistes. Em volen fer agafar por, però jo no tinc por. Cantaré una cançó. Sol, solet, vine'm a veure, vine'm a veure. Sol, solet, vine'm a veure, que tinc fred. Quin és l'Àngel que em desperta? Quina veu tan dolça i harmoniosa. Sol, solet, vine'm a veure. No, no, no deixis de cantar. Deixa que et contempli. Deixa que miri la teva bellesa i la teva força. Em penso que no sóc gaire fort ni gaire guapo. Resultona, això sí. I a sobre ets molt intel·ligent. Quin raonament t'ha assenyat. Sens dubte, us equivoqueu, senyora. Bé, me'n vaig a reure. No, tu no vas enlloc. Et quedes aquí amb mi per sempre. Aquest és el meu desig. Fades! Senyora, què maneu? Maneu que sigueu amb el amb aquest guapo cavaller. Així farem, a la nostra sortra, senyor. De casca al cel. O a l'infern. No, a l'infern segur que no. No n'esteu tan segur. Mira amb nosaltres. No podria dir que no. Te l'emportes posat tota la música per la...
regal. Jo no sóc un regal per ningú. És Elena que és un regal pel meu cor. Jo estimo Lisandra. Això ja sé, per això fas, per llorar a mi. Però no caure en la provocació. No per molt que tu siguis més lletja i més baixeta. Però ho he escoltat el gall de fresca? Jo Elena t'havia apreciat sempre. Tot i els teus aires de superioritat, però això és massa. Aires de superioritat? Jo? Sí, tu, quan anaves a l'escola, ja donaves aires de grandesa. Fins i tot que les deixés de comuntar. Bé, de més, tu i jo hauríem de parlar aquí al costat sobre Elena. Per descompte que ja n'hi ha gaire. Ja tens hora, ara em pots dir la veritat d'aquest farsa. No hi ha cap farsa com no sigui la teva. La meva serà? Seré què? Me'n vaig, perquè no em vull barallar-me davant de tanta gent. Gent? Quina gent? No et dona la impressió com si molta gent no s'estigués escoltant. Estàs ben boja, Elena. Bé, estàs content amb la teva xapussa? La seva gràcia! No en té cap de gràcia, ni per a mi que m'agrada riure de la gent de normal. I què podem fer per arreglar-lo? Farem caure la boira de la nit sobre el bosc fins que es quedin adormits. I reprem tots els encanteris per tal que cada ovella estigui amb el seu corral. Demetri, amb Elena, Lisandra, amb Hèrbia. No ens posarem d'acord. Potser millor descansar. Tens raó, home. Agafa una sou profunda. Potser no s'haurien d'haver barallat per dos homes. No val la pena. Potser tens raó. M'agafa sort. I si dormim al llit demà ja veurem. Bona idea. Senyor, senyor, hem trobat? Senyor, senyor! Què passa? Què són aquests crits? Te dius tu? No, millor tu. Tu el fas millor. Voleu parar de fer el babau? Què passa? Veniu, senyor. Però què és això? És execrable. Doncs jo els veig molt monos. Ens pots saber què fa aquí el gos? Això ja ho veig. Tot està arreglat, senyor. Això vol dir que el cap s'ha de ser Hèrbia? No, que seré Elena. Senyor, no ho podem tolerar. M'estàs dient que vols casar amb Elena? Sí, és el meu veritable amor. Jo em casaré amb Lisandra. Per damunt del meu cadàver. Crec que sé que li vaig d'hora de posar ordre. Estic d'acord. No ho crec, Ageu. Vull dir que s'ha d'acabar això d'imposar la mà als altres. Hem de deixar que cadascú es faci un tribut. Us escolti, Polina. L'amor ha de ser lliure, no pot ser una condemna ni imposar. Però com us atreviu? Un respecte, que aviat serà la meva dona. No volem bé cap mal, només volem estimar. A
prendre una decisió. Menys mal, senyor. Creu-me, Lleu, no t'agradarà. Caseu-vos i sigueu feliços. Quina ràbia. I a més, ens casarem el mateix dia. Us sembla bé? Mola massa, carinyo. Hipòlita. Volia dir que és nas, que volen saltar la home. Tu també. I arriba
tant si ploreu com si rieu, que us ho passeu bé. I ara ve l'explicació final, la Pilar. Res de Pilar, la vostra fantàstica i emocionant història no li cal cap explicació, que la vida és breu i cal viure-la intensament. És el millor epíleg d'aquesta trista i emocionant història. Que les paraules d'aquesta obra ens facin de coixí aquesta nit i que tots i totes tingueu dolços somnis i un millor matí. Que bé que parles, dolça Hipòlita. Interpretada obra de piramitisme. Però és entranyable, dolça i tendre. Com aquesta nit en la que admiro i desitjo que no acabi mai. Estimat jugador, fent que les fades i els ulls vagin per totes les cases de la gent que ens escolta i reparteixin l'esperit alegre i tendre de... Aquest somni d'una nit d'estiu. Vinga, un aplaudiment per ells. A veure, eh? Ara es demanen. Què us ha semblat? Ho han fet genial, sí o no? De debò que estan... Bueno, s'han crescut, s'han crescut. Jo crec que es mereixen que obrin a treballar el taló i ens facin... Que sí que els voleu tornar a veure? Doncs vinga, animeu-los per veure si tornen a sortir. Obrim el taló. En la televisió me acerco a ti. Necesita tu ayuda, no lo tengo en las venas y no la puedo controlar. Creo que mi cintura choca con mi cultura. Molt bé, nois. Ho heu fet molt bé, eh? Veieu que els ha agradat molt, eh? Eh que sí? Molt bé. Us demanaria un aplaudiment també ben fort per la Raquel, que ha invertit moltes estones com a tutora, i per l'Ignasi, que és el director i autor d'aquesta obra. Vinga, l'Ignasi, aquí. Ara el veiem, per aquí està. També us demanaria un aplaudiment per gent que no es veu aquí al damunt, però que ens ajuda molt. L'Andrés, que és el nostre tècnic de so i de llum, i el Lluís i el Dani, que ens estan gravant l'obra. Per la meva part, ja res més, només agrair-vos que hagueu vingut, sobretot desitjar que us hagi agradat tant com a ells fer-la. Ara per sortir, sortireu per Maria Auxiliadora, la sortida es farà amb tota normalitat a les files i sí que us demanaria l'últim aplaudiment per aquests nois i noies que han estat fantàstics. Necesita tu ayuda, no lo tengo en las venas y no la puedo controlar. Creo que mi cintura choca con mi cultura, tropiezo con la arena, ya no me puedo controlar.